I una de les iniciatives d'aquest any és el laboratori de pràctiques feministes. Hi han dos grups de joves i un altre grup de procés comunitari amb persones adultes. Llavors ens va semblar que per què no venir aquí i poder posar en primera persona, no, els relats, les experiències, la veu i el cos de joves d'aquest projecte. Ara millor, eh? No cal que us ho torni a explicar tot, no? Se m'ha sentit una mica? Val. Doncs, bueno, a la taula d'avui ens acompanyen persones d'aquest projecte, del projecte de laboratoris de pràctiques feministes, i també ens acompanyen des d'un altre projecte paral·lel que va començar abans, que és l'ENTRE, que és un projecte que està duent-se a terme al Baix Empordà. Aquests dos projectes estan acompanyats i dinamitzats per Lo Relacional, i aquí a la taula doncs, ens acompanya la Desi de Lo Relacional, tenim, i la Patri, que la tenim aquí baix. Aixeca la mà, Patri. Sí. Tenim a la Júlia, del Laboratori de Pràctiques Feministes, el Joel, de l'ENTRE, i a la Laura, també, del Laboratori de Pràctiques Feministes. I ja està. Presentació feta. Vale, comencem. Aixeca la mà si creus que no has tingut prou educació sexoafectiva. Aixeca la mà si alguna vegada has sentit alguna limitació per al teu cos, sexe, orientació, etc. Aixeca la mà si algun cop t'has sentit diferent dels altres. Aixeca la mà si t'han ensenyat més de 5 persones que no fossin ni homes ni blancs, ni persones blanques. Això. M'he deixat una part. Durant la teva etapa educativa. T'han ensenyat més de 5 persones que no fossin ni homes ni persones blanques durant la teva etapa educativa. Formal. Aixeca la mà si pensaves que aquests homes blancs eren heterosexuals. Aixeca la mà si has etiquetat algú referent... Ui, a castellà. Espera. Ah, vale. Aixeca la mà si has tingut algun referent obertament, si has tingut algun referent professional feminista. Feminista. Sí. Sí. Qualsevol persona del teu àmbit. Perdoneu. Aixeca la mà si creus que l'institut és un espai segur i amable. Aixeca la mà si creus que els lavabos i vestuaris no inclouen tota la diversitat. Aixeca la mà si creus que en els centres educatius hi ha algun espai i moment per tractar temes amb malestar i conflictes. Alguna vegada com a adulta has proposat... Què? Pressuposat que sabies millor que el que necessitava l'infant o jove, millor que la pròpia persona. Aixeca la mà si creus que el sistema educatiu invisibilitza
a alguna persona. Aplaudeix si tens ganes de que això canviï. Ah, ara està més verda. Verda. Vale, doncs aquestes frases surten pues, una mica dels projectes en els que participem, però també de, específicament les sessions que hem fet per preparar l'espai que tenim avui. I eren frases que pensàvem que ens interpel·laven a nosaltres, però veig que són bastant compartides. No, llavors cada vegada que m'ha aixecat la mà són coses que tenim que repensar com a persones que participem, sigui des de la posició que sigui, en el sistema educatiu formal, informal. Llavors sí que teníem ganes de tenir un espai de conversa, així és com ens ho hem plantejat, un espai per parlar entre nosaltres, però no, amb la Júlia també teníem moltes ganes de que fos un espai compartit entre totes, com un espai de conversa, perquè pensem també que conversar ens ajuda a pensar juntes, no? I que al final tot això va de fer i de transformar individual però col·lectivament. Llavors per nosaltres aquesta pràctica de conversa serà una pràctica de pensar juntes i no només pensar per tenir més coneixement, sinó pensar per aplaudir perquè tenim ganes de transformar i fer propostes de transformació. Llavors com que per nosaltres també és molt important explicar d'on parlem, no? Des d'on parlem, perquè no tothom parteix de les mateixes experiències ni des de la mateixa situació, pues sí que volem començar per presentar-nos. Llavors, així a nivell formal, no? Jo sóc la Desi, o Desiré, però així com entre amigues, Desi. Sí que estem facilitant els dos projectes, l'entre i el laboratori, però això ho explicaran més des de les joves. Y bueno, me agradaría así diros una cosa que igual, pues mira, pues tengo ganas como de decirla. Últimamente solo tengo ganas como de bailar, de bailar con otras, y con otros, y con otros, y con otros, con quien sea. Pero y desde aquesta pràctica del ballar, per mi, direu ara està de dónde viene, però sí que s'ha relacionat, perquè per mi ballar, quan ballem, tenim un cos que es mou, un cos que té un color, que té una forma, que té unes mesures, que té una manera de moure's, que té un tipus de cabell, no? Que té una mirada, que té una expressió. I llavors quan ballem, si ballem en un espai, no com l'institut, sinó un espai que sí que és amable, no? Pues cadascuna es mou al seu rotllo, com vol, a la seva forma. I tenim altres persones que ballen també a la seva forma i que de vegades s'assemblen i que de vegades no, però sí que és un espai, per mi, el ball és un espai on poder ser, poder expressar-nos, poder estar siendo amb altres. No? Des d'un espai que no té... A mi m'agrada més l'amabilitat que la seguretat, perquè espais segurs crec que no existeixen, però que sí que podem fer la gestió perquè siguin cada vegada més segurs, no? Però sí que molt, perquè uns cossos n'entrin i altres cossos no entrin, per mi això no vol dir que és un espai segur, poden passar coses, llavors el que fa un espai segur per mi és un espai on les coses que passen es gestionen. I això també crec que té molt a veure amb el que sentim que passa amb els centres educatius. I ara veurem, ja m'he enrotllat un bat de la cuenta, però a veure, passo la paraula. Hola, jo sóc la Júlia. Començo per als meus estudis i llavors explico una mica més. Primer de tot, formo part del Laboratori de Pràctiques Feministes. Tinc 21 anys i estudio dues carreres. Una és Estudis Socioculturals de Gènere i l'altra és Educació Primària. Llavors, d'alguna manera o altra, estic aquí amb tot. Estudio, llavors no sóc professional de res i vinc aquí a posar el meu granet de sorra. Jo em dic Joel, tinc 18 anys, ara estic estudiant primer de carrera, estic fent comunicació audiovisual i multimèdia i vinc del projecte Entre Baix Empordà com a bueno, representant LGBT, bàsicament. I no sé, també he vingut aquí per, entre altres coses, per passar el dia i poder tenir aquesta conversa amb persones i aportar opinions i xerrar. Jo em dic Laura, també vinc de part del laboratori d'aquí a la Garrotxa.
Jo estic estudiant filologia catalana. El meu objectiu al final és ser docent i és la part que em connecta una mica amb tot això de l'educació. I a més estic treballant en... com a monitora de menjador, que és un espai educatiu normalment que no es té en compte i que crec que també és interessant tenir una mica de pinzellada aquí d'això. Bueno, com estàs explicant, que, no, perquè el laboratori de pràctiques feministes o l'entre poden ser moltes coses, igual per ubicar-nos, voleu explicar una mica què fem o per què... Sí? El laboratori d'aquí a la Garrotxa consisteix en jornades mensuals on es tracten diverses temàtiques sempre en relació al gènere i la sexualitat. Per preparar la càtedra, per exemple, vam parlar de gènere i sexualitat en relació a l'educació. En les primeres càtedres vam parlar de gènere i sexualitat... Ai, càtedres, perdó. Primeres jornades vam parlar de gènere i sexualitat en, com a conceptes, no? Crec que avui, per exemple, hi ha hagut una xerrada respecte a això, també pel fet de que cada persona al final pot entendre dins una mateixa definició les paraules amb, com a conceptes diferents, no? I també ho hem tractat, si no m'equivoco, en relació al que és l'expressió de gènere. Com a exemple, vam fer, per exemple, una dinàmica en relació als drag kings i les drag queens. No sé si sabeu qui són, què és el concepte. Si és que si tothom, no ho explico. Si hi ha algú que vulgui que ho expliqui, que aixequi la mà. I ja està, perfecte. Molt bé, m'encanta. I crec que no m'estic deixant res. Vale. Doncs el projecte Entra és un projecte que, bueno, que i com ja hem dit, el dinamitzen la Desiree i la Patri, que és un projecte de, que va néixer, per el que tinc entès, al Baix Empordà, vull dir, i es fan, és un projecte on es fan trobades mensuals en tot l'espai del Baix Empordà, a diferents pobles, sobre temàtica de LGBT, feminista i antiracista. I de fet, si entreu en l'Instagram de l'Entra, ja posa allà trobades per joves antiracistes, feministes i LGBT. Diria que posa això, no? Va, més o menys. I bé, doncs el projecte doncs, fa un any que existeix. Vull dir, va fer un any al setembre. I doncs cada mes o cada dos mesos, normalment cada mes en teoria, doncs fem diferents trobades on tractem diferents temes. Per exemple, aquest any, que vam començar al setembre, vull dir, hem tractat temes d'identitat de gènere i de relacions tòxiques dintre la comunitat LGBT. L'any passat també vam tocar altres temes, com ara relacions d'amor durant Sant Valentí o... Bueno, el març també tinc entès vam fer una trobada sobre el feminisme i així anar tractant diferents temes i creant com aquestes activitats per a joves que hi vulguin entrar i així i bueno, tot això. Sabent que potser alguns d'aquí sou docents aquí a la Garrotxa, totes aquestes trobades es dinamitzen a través de l'Ideal, si no m'equivoco, per apuntar-se, no, el Consorci. Que la Desi o la Júlia us explicaran més bé què és, però per si voleu deixar anar pinzellades de vegades alumnes que tingueu, doncs tot això que tenim. Quan no ens van plantejar què volíem explicar, o la primera pregunta que ens van fer, si tenien cabuda la diversitat afectiva, sexual i de gènere, tenia cabuda als instituts o als centres educatius. Ja sé que és una pregunta molt gran, però bueno, anem a partir com d'aquí. Creieu que té cabuda la diversitat afectiva, sexual i de gènere als instituts o als centres educatius en general? Jo, primer de tot, parlo des del meu punt de vista de noia, cis,
Soc bisexual, però fins fa poc no era coneixedora o sincerament no em volia ser. I des del meu punt de vista m'agradaria parlar, m'encantaria que hi hagués altres tipus de persones o altres identitats aquí a la taula, perquè crec que així també podem conèixer els altres punts de vista. Però jo, la meva resposta és un no, i a partir d'aquí doncs, m'agradaria doncs, desenvolupar aquesta resposta. En primer lloc, jo els he dit abans i sempre ho dic, diferencio molt l'escola de l'institut, i dins de l'escola també faig la diferència d'infantil i primària, perquè un exemple que hem posat abans, mentre dinàvem, és que infantil, per exemple, els lavabos són mixtes, a infantil es treballen les emocions, a infantil hi ha molt de... La gent flueix, els gèneres flueixen, sincerament jo crec que colors de pell es veuen, però no tant com a mesura que van creixent, i m'agradaria fer aquestes diferències perquè a mesura que anem creixent i ens anem fent grans totes i tots, veiem com més diferències i som més conscients de les diferències. Llavors, crec també que és molt important fer referència a les diferències de gènere, les diferències racials i altres diferències perquè tothom les viu de diferent manera, però la meva resposta és que no. Vale. A veure, jo també, vull dir, soc cis, cisgènere, i bueno, no tinc clara la meva sexualitat, però sé que soc LGBT. I jo vinc d'una escola catòlica, vale? Vull dir, en plan, vaig fer primària, infantil i ESO a una escola catòlica. I no recordo mai, potser no, però molt pocs cops tractar temes de LGBT. Feministes una mica més poder, però tampoc res de l'altre món. I vull dir, de fet, poder, no sé ni si recordo això, però poder a l'ESO, quan fèiem naturals, ho mencionaven en algun apartat, però així com suelto. I, bueno, sincer, és que ni poder ni això, poder més coses, però és que ara mateix no ho recordo molt bé. Vull dir, no és per deixar malament a ningú, però... I no sé, o sigui, jo considero, jo per exemple no vaig aprendre sobre la comunitat LGBT fins a finals de primària, a l'ESO, i fins que no vaig entrar, i els temes que he pres jo de la comunitat els he pres jo buscant per internet, parlant amb persones per internet, vídeos, el que sigui, no tenia ni... Bueno, millor no dic la paraula, no tenia ni idea de quasi res, vull dir, sabia que hi havia gais, lesbianes, bisexuals por ahí pululando. Els trans eren una cosa així molt estranya per mi, ja ni entrem en temes de no binarisme i coses així, però vull dir que no, jo no m'he trobat cap mena de referent fins que vaig arribar al batxillerat, o quasi cap, i era vist com una cosa molt estranya, i jo realment, vull dir, vaig... arribava al punt personalment de... com forçar la meva part més masculina i per no sentir-me tan jutjat. Jo també com a persona blanca, cis, que la seva sexualitat ja ha posat una etiqueta després de cursar tot el que és primària, ESO i batxillerat, considero que no és un espai segur, sobretot en el sentit de les distincions infantil. Jo no me'n recordo infantil com eren, però sí que estan en entorns educatius, escoles i així, veus la paraula fluir, per exemple, és una paraula que ho indica molt bé, una fluidesa que després es trenca en el moment en què s'entra en primària en si. Comencen els estereotips, comencen les etiquetes, i considero que això, a mesura que avances en la teva vida i en els diversos espais educatius, és una cosa que s'augmenta. Llavors, som aquí també no només per assenyalar això, sinó més tard
fer propostes i no carregar-ho tot, però crec que si els espais educatius fossin, sobretot, no sé si la pregunta era l'institut, que potser és el que tenim ara nosaltres com a joves més a prop, espais segurs, no haguéssim trigat tant, per exemple, a posar-nos aquestes etiquetes en tant que sexualitat o en gènere o situacions aquestes. Ens preguntàvem si tenia cabuda o no, també dèiem, pensem en coses concretes, en pràctiques concretes que ens puguin com ajudar a identificar de què estem parlant, no? Llavors han sortit algunes com que no ens ensenyen, no? Que no, com a temàtica, això, totes aquests temes no surten. També connectant-lo amb la sessió d'abans, no? Quan importants són els relats i les històries que ens expliquen i quan importants són que aquests relats siguin molts. No? I que llavors no uns valen i altres no valen, jo diria, sinó bueno, tots valen perquè podem utilitzar-los críticament, creativament, i llavors, però quan important és que aquests relats siguin múltiples i com una primera proposta seria com fugim tota l'estona d'una història única. Sí, una història única en relació al gènere, a la sexualitat, al cos, a la classe social, al catalanisme, no? A qualsevol tema, com fugim, a la religió, no? D'una història única. Llavors, a part del currículum escolar, que ja hem vist que està com hi ha mancança d'aquestes temàtiques, també hem estat parlant, per exemple, aquesta mancança de temàtiques genera com uns buits i unes invisibilitzacions que després, per exemple, hem estat parlant que arriben unes persones de fora del centre educatiu, no, que venen a fer uns tallers, que són de fora, que venen i ens expliquen aquestes coses. No? No sé si voleu compartir com rebeu aquests tallers tant, i què tenen de possibilitadors i què tenen també de limitadors, o sigui, què aporten i què poden també estar dificultant. No sé si m'explico. Jo, segons el que jo penso, els tallers primer de tot passen un cop cada 2 mesos o un cop cada 3 mesos o cada 5 i és una hora i mitja màxim un dia. Que venen 2 persones, 3 persones, les que siguin, a parlar-te d'una cosa. Els joves o els infants o qui sigui estan assentats a la cadira i si ells o elles volen, participen, si ells o elles volen, escolten, com passa a les classes, també, vull dir, no és només amb els tallers, però passen durant un dia, durant un període de temps i se'n van i si qui vol s'ha quedat amb aquella informació i qui no vol, doncs, passa de la informació, que això també passa amb les classes i si un nen o nena li interessen les mates, escolta, i si no, també no escolta, vull dir, no és només amb els tallers, però que vinguin aquestes persones també fa que, o sigui, vosaltres o nosaltres o qui sigui com a professorat, jo crec que també podríeu o també teniu o en un futur tindreu o no, o ja teniu, la capacitat o la voluntat, les ganes dels coneixements per introduir, depèn de quin tema, a les sessions. O sigui, jo crec, i dèiem, és molt important que vingui aquesta gent i que vingui gent de fora a treballar diferents temes que com a professorat no tenim conceptes, no tenim prou recursos, però jo crec que si aquests temes com el gènere, la diversitat, etc., des de l'aula mateix també es treballessin a poc, no? Òbviament el canvi no es pot fer d'un dia per l'altre, però si una docent de llengua en 10 textos que ha de presentar del currículum, que s'han de presentar als alumnes i que s'han de presentar sí o sí dintre de tota la feina, també en pogués introduir un on l'escriptora és una dona negra i lesbiana, per exemple, Audre Lorde, per exemple, doncs seria ideal, a part de totes les formacions que es fan. Jo crec que les formacions són necessàries perquè com a professorat no es té la capacitat o no es té els recursos o no es té el temps per fer-ho, però a més també el professorat s'ha d'intentar apropiar de tot el que poden aprendre o de tot el canvi que poden fer per també fer-lo dia a dia. Jo tenia una proposta. Jo, de tot el que ha dit la Júlia, vull remarcar sobretot el fet de
és una feina progressiva, no es poden canviar les coses d'un dia per l'altre, això en som conscients nosaltres, vosaltres, els alumnes que teniu en són superconscients, però sí que és veritat que aquestes petites coses marquen un canvi molt elevat. La Júlia ha posat l'exemple de llengua i m'ha fotut perquè és el meu, però jo pensant en, per exemple, jo soc més de lletres, les ciències m'avorrien més, si et ve un professor o professora i et presenta tipus d'experiments, no? Hi ha dones en la recerca, hi ha dones que han trobat diferents... no sé la paraula. Invents. Sí, no eren invents, però m'esteu entenent, no m'estic explicant una mica. Si se't posen diferents exemples i se't remarquen potser també, no? Les dones científiques, si se't remarquen les dones tecnològiques, si se't remarca el que hem fet d'aixeca la mà, els experts no, que no són tan normatius, persones de LGTB, persones... Això també tu, des de la teva cadira d'alumne, reps una novetat i et crida l'atenció i és una cosa que al cap i a la fi doncs t'enganxa, no pot ser més. I crec que comporta una feina aquesta recerca i recerca en el sentit de buscar coses potser fora del currículum o buscar adaptar la genètica a aquesta científica que va trobar això o buscar X autora que no és tan coneguda. Implica feina, ho sabem, i també tirem la proposta aquí per això mateix, no? Novetats i coses que impliquin que la gent que està assentada escoltant-vos quedi enganxat. I sé que semblen coses molt petites, però a mi si m'hagués trobat una autora potser diferent, una científica, enteneu-me, jo sé que allò m'hagués fet estar més atenta a classe, per exemple. Bueno, jo només volia dir que això a part que han dit elles, que jo considero que és un problema sistèmic. Llavors, quan fem les propostes i així, volem jo almenys vull deixar clar que trobo que és un problema sistèmic i no és de professors individuals. Llavors, estiguem conscients d'això, però el canvi, com havíem parlat abans, ve amb vosaltres. Llavors, encara que sigui sistèmic, teniu com el poder de fer aquests canvis. Llavors, això. Referent també una mica al tema tallers, que és el que ha comentat la Desi, parlant des del gènere sexualitat, per exemple, la típica xerrada de la sexualitat que s'han rebut els, o han rebut, hem rebut els alumnes fins ara és molt la mateixa, no? També s'ha de ser conscient, ara en part primària, de que aquests tallers també progressius, mirar de qui siguin més i mirar de, que no us agradarà gens el que diré, donar hores també per aquestes xerrades i tallers. No us ha agradat gens, he vist unes cares, bueno, és que queda molt lleig dir-ho així, però és que realment jo com a alumne he rebut la frase de professorat de bueno, és que perdrem hores perquè us han de venir a fer aquesta xerrada. Hosti, sí, perdem hores, però jo estic guanyant un coneixement també, no? Hem de ser conscients de que no tot és estar davant d'una llibreta, davant d'un llibre. I també volem focalitzar amb la idea de aquells tallers ara venen a fer les persones de fora que venen i són una hora i després marxen. Jo crec que jornades com la d'avui serveix per més endavant que aquestes xerrades les puguin fer el mateix professorat o els docents. Crec que seria interessant o plantejar la idea i després en parlem nosaltres, o sigui, professorat, docent, formar-se per ser els que acaben fent aquestes xerrades i que no hagi de venir algú extern, que al final els nens, nenes, qui sigui, no el tenen en el seu dia a dia.
que també crec que és una idea molt important. Del que estem parlant ara fa referència més com a la prevenció, no? O seria o a tenir sempre aquest tema en ment, no només puntualment. Però també m'agradaria parlar, si hem dit que els instituts, i sembla que era compartit, no és un espai molt amable per la gent, m'agradaria, ara hem parlat de coses de prevenció, però ara estem en la realitat, no? En el dia a dia, ara, que no vol dir que no es faci prevenció, que també es fa molta prevenció, eh? Però sí que vam parlar de que hi ha, per exemple, unes relacions entre l'alumnat o uns espais que potser són on passen més coses, no? On està tota ahí la xitxa del... I sí que m'agradaria que parléssim de que, quins són aquests espais, per què creieu que són, passen més relacions de violència i quines són aquestes violències, així en plan concreto, si podeu. I a veure què. Moltes coses. Quan a nosaltres ens va fer la pregunta la Desi i la Patri, jo, la meva resposta, si no m'equivoco, va ser els passadissos, feia referència als instituts, eh? Els passadissos i no sé si vaig dir al bar o pati i a la sortida. Jo crec que aquests són els espais on l'alumnat està dispers, l'alumnat no hi ha vigilància, bueno, no hi ha vigilància, sí que hi és, però hi ha un docent per, no sé, 50 alumnes, aprox, i és on l'alumnat es barreja i no està assentat a una cadira o no està fent problemes de mates, per exemple. La meva resposta va ser aquesta. No tinc solució, bueno, no sé quina podria ser la solució perquè és molt difícil, però va ser aquesta i respecte a quin tipus, sí, quines coses poden passar, és que en un institut pot passar de tot, però jo vaig fer referència sobretot a les burles o al interpel·lar altres persones que són diferents a tu. Jo vaig també fer referència als diferents grupets que es fan, sobretot al pati o a les sortides o així, que crec que són molt importants i ens hi hem de fixar perquè són grupets on la gent hi va i es sent còmoda. O sigui, jo vaig amb el meu grupet a l'hora del pati i és el grupet on em sento còmoda. Però què passa? Aquests grupets es tatxen de diferents, jo què sé, els friquis, els no sé què i els no sé quantos. I sempre hi ha un grupet dintre d'aquests grupets que pot ser el conflictiu o el que pot portar problemes. Crec que vaig dir alguna cosa així. No me'n recordo gaire. I les violències que poden passar dintre d'aquests espais són molt difícils de controlar, quasi impossible, també et diré, perquè és com quan vas pel carrer també pot passar, però seria com anar a fer l'estudi o a fer la recerca de dintre d'aquests grupets, quines persones hi ha, grupets que la lien, diguéssim, quines persones hi ha, amb què la lien cap a les altres persones i per què ho fan, perquè aquestes persones són diferents. Què ens fa pensar que aquestes persones són diferents? Quins aspectes tenen aquestes persones diferents que el grupet que la lia i aquests etcètres? Vale. Bueno, seguint amb això últim que ha dit la Júlia. Perdona. Sí. Vale. Vull lligar amb un altre tema que també vaig mencionar jo. Hi ha una, trobo una manca de capacitat de lluitar contra aquests tipus de grups, però a nivell de educatiu, vull dir, espero que m'explico. Vull dir, aquests grups, aquest tipus de persones que fan bullying o discriminen altres persones, sovint nois, també haig de dir, també hi ha noies, però sovint nois. Clar, hi ha un pas previ a això, hi ha una formació a l'hora de quan estan creixent i desenvolupant-se com a persones, on hi ha la possibilitat d'aturar aquesta creació de persones tòxiques, dolentes, podríem dir. I trobo que en l'educació infantil i primària
s'hauria de no intentar veure més això perquè és molt complicat, com ja ha dit la Júlia, però sí incorporar assignatures, o si no assignatures com moments, tallers o així, com havíem dit abans, on parlem de masculinitat tòxica, d'emocions, d'autoestima, perquè és una cosa que manca molt. I en hores com ara tutoria, que tutoria moltes vegades, almenys en la meva experiència, no hi havia gaire res a comentar, podríem aprofitar aquesta hora per tractar aquests temes d'emocionalitat i així, per no gastar hores d'altres assignatures, que això entenc que afecta perquè teniu un currículum a seguir que heu de complir, evidentment. Llavors, la proposta seria aquesta, com agafar aquestes hores de tutoria i treballar l'estat emocional de les persones, com em sento, com em relaciono, i no tant com preguntes més genèriques que podrien ser com ara esteu bé, com a nivell classe. Heu tingut algun problema amb algun professor, que això també està molt bé, no dic que no, però més a nivell individual. Per recapitular tot una mica, potser, crec que de les idees que han presentat ells se n'agafa una de es necessita un espai on poder comentar les problemàtiques que passen dins la resta d'espais de l'escola o l'institut. Dins l'escola crec que és superfonamental la feina que feu com a docents, perquè tota la formació que reben els infants és el que més tard repercuteix en com són com a persones. Hi ha més coses que no entren dins l'espai escola i en som conscients també, estem enviant unes idees, sapigueu que hi ha un transfons de darrere que també el tenim en compte. Jo crec que sí, ja en aquest espai escola es donen els petits espais o els petits moments per poder anar comentant les violències o les problemàtiques que tinguin els infants, més tard a l'institut no hi haurà, si no tanta o la mateixa problemàtica, potser sí que els infants que pugen, els adolescents, els joves, tindran més eines per poder venir a buscar a docents i a professorat i dir-vos, escolteu, és que m'està passant això. Com ha dit la Júlia, hi ha un espai que és espai passadissos, espai pati, que pot ser una selva, ens podem trobar... Clar, llavors hi ha un altre espai que també, sobretot en tant que... en tant que tot. Hi ha espai vestidors i espai lavabos, que aquí és on entra la paraula binarisme, que és una cosa magnífica, que és la separació per nens i nenes. Aquest espai vestidors, aquest espai lavabos, sí que és una de les propostes que també us portem des dels laboratoris i des d'entre, que és un espai on es poden mirar de canviar coses. I us dic, sembla una tonteria perquè és canviar el cartell d'un lloc, passar-lo d'un lloc a l'altre o treure cartells o posar-los diferents. Aquí és on també després entraran les vostres propostes, però que si sí, l'espai pati, l'espai no sé què, és la selva que no es pot controlar, sí que és interessant buscar el que sí podem controlar dins els espais, el temps i la feina que tenim. L'última cosa és, un cop es donen aquestes violències, també és molt important saber reaccionar a aquestes violències. Hi ha grupets, hi ha etiquetes, i al final es dona el grupet que potser pot implicar més violència, el grupet que dins aquesta violència que implica pot ser entre ells, no? Això d'unes masculinitats més tòxiques, una feminitat també més tòxica, el que es parlava dels estereotips de la fleuma, la no sé què, la que no és fleuma rep violència, la que... són coses que dins la classe, dins l'espai classe es veu, perquè si com a alumne ho sents, com a professorat es pot veure, i sí que és responsabilitat de tothom, si dels adolescents, dels joves, dels infants, no surt, no fer el comentari, és on nosaltres hem d'aplicar la feina. Jo ara
m'hi poso com a monitora de menjador si veig que hi ha un comentari, sóc jo la que també ho he de parar, per exemple. I fora d'aquests espais és molt lleig, però tenir l'ull posat a vegades a sobre on es pot aplicar aquesta violència. Aquí m'agradaria, perquè per exemple quan ho vam parlar sort, jo, nosaltres com a adultes ens vam quedar també bastant com, uau, no? Què fem? Perquè no teniu com una sensació, ara estic parlant per vosaltres, però com que hi ha una separació entre l'alumnat i el professorat, hi ha com una manca de confiança, parlàveu vosaltres, no? I que, perquè també al final hi ha com una sensació compartida, com que les maneres de reparar o d'intervenir quan una violència o un conflicte ja ha esclatat, bueno, jo no vull parlar-ho jo que esteu aquí, no? Però m'agradaria que parléssiu del que dèiem de les propostes de mediació, de com es resolien aquests conflictes i si servien o no servien o... Primer de tot, hi ha una situació, o sigui, la paraula confiança, no? Que és una cosa que s'ha de tenir molt en compte. Tornem a fer separació primària secundària perquè és mons diferents, no? Tu a primària tens un mateix grup d'alumnes durant moltes hores i es pot crear un vincle que és molt més estret que no pas a secundària. Jo crec, i parlant amb diversa gent, acostumes a coincidir en això, la feina del professor de secundària a vegades en el sentit de la confiança és molt més difícil, però perquè et pots trobar que el teu tutor et tingui 2 hores d'educació física i és tot el que el veus. Si tens sort de que el tutor a més et fa optatives, en lloc de tenir-lo 3 hores, el tens 4. Aquesta diferència s'ha de tenir sempre en compte i marcar-se molt. Llavors, a partir d'aquí, creiem que en espais de primària s'està donant un canvi d'intentar... I anem parlant d'espais perquè al final les persones s'han de trobar en un espai físic. Tenir un espai on l'infant pot tenir el seu moment de confiança amb l'adult i per tant se li poden explicar coses que potser davant dels companys li fa vergonya o no hi està acostumat o situacions aquestes, i sabem casos que a primària s'estan creant aquests espais dins l'aula mateix o en espais de petit grup. Llavors, jo personalment soc coneixedora que a secundària s'està intentant fer. Considero que aquí hi ha un problema de plantejament en tant que la confiança aquesta. Sé que hi ha casos on una típica bústia on tu vas a posar el teu problema. Primer de tot, anònim, no anònim. No anònim, em vindré a buscar el professor, professora, direcció, qui sigui. Ni en parlo. La resposta serà culpabilitzar-me o ajudar-me. La resposta serà crear més confrontació amb aquests companys o companyes perquè s'ha de tractar, òbviament, el problema amb qui me l'està causant. O hi haurà eines. O sigui, crec que és tot un procés que entenc que també en parlarem avui aquí i que s'està parlant avui aquí, de com plantejo aquest espai. La meva proposta personal és, si hi ha aquesta bústia, he vist algun cap que feia que sí, per tant entenc que hi ha espais on hi ha aquesta bústia, donar el pas més d'espai de confiança petit i donar el pas més de, ostres, jo potser no vull parlar amb el meu tutor, però em vull parlar amb el meu professor de castellà perquè és aquí li tinc molta confiança. I, òbviament, després aquí hi ha la voluntariat de cada docent de posar-s'hi i tractar-ho. Aquí és una cosa que no es pot controlar i si aquesta persona no vol donar l'ajuda a qui ho està demanant, mala sort, busquem altres sortides. Però considero que és una proposta que se'ls pot llançar de... No sempre ha de ser qui en té més responsabilitat i a partir d'aquí, si ho tracta qui no en té tanta per temes de tutoria i així, demanar el permís de l'alumne en tant que passar la comunicació. No? Jo, i ara poso un cas molt concret, una de les meves nenes de menjador, la seva família s'ha separat,
em va parlar amb mi i jo li vaig comentar, vos que ho comuniqui o no ho comunico? Per tema personal, per tema emocions i tal. Ell em va donar el permís. Una altra persona amb un tema semblant, de moment no. De moment no. I és una cosa que... Són fils prims, eh? Però són coses que s'han de tenir molt en compte. Ja està. Perdó. Jo faig referència a gènere i a instituts. Una de les meves propostes, i sé que algun institut de la Garrotxa ho està intentant o vol començar-ho a fer, és crear una comissió de gènere. Llavors, primer de tot, jo sé que és molt difícil com a professorat poder guanyar-vos la confiança dels alumnes, adolescents, que veieu o es veuen dues hores a la setmana, màxim tres, però jo crec que amb temes de gènere, si hi ha algun conflicte amb temes de gènere, és molt difícil des de tutoria poder-lo tractar perquè són 30 alumnes més a l'aula i a més entre tots i totes és molt complicat, però si hi hagués una comissió de gènere als instituts, una comissió no sé què pot fer, eh? O sigui, ha de sortir des de les pròpies voluntats de l'institut, però si hi hagués una comissió de gènere als instituts on els docents que hi siguin tenen interès en avançar en temes de gènere o en solucionar temes de gènere, podria ser un avenç, no només per al propi institut, sinó per als propis alumnes i les pròpies alumnes, de si jo tinc algun problema amb algun tema de gènere, poden ser mil temes, eh? Llavors potser us poso un marrón als profes que esteu a la comissió, però si hi hagués algun problema d'aquests, potser la confiança en aquests moments la podrien tenir les persones que formen aquesta comissió. Llavors, òbviament no es poden fer comissions per tot i òbviament no hi ha docents per tot i els docents també teniu feina i ho entenem, bueno, ho entenc i crec que ho enteneu, però el fet de poder crear un espai o un grup on diferents docents amb alumnes també podrien ser que siguin interessades i interessats en avançar cap a aquest tema o en millorar coses d'aquest tema, podria ser una molt bona solució per poder solucionar conflictes relacionats amb el gènere. Llavors, hi ha mil conflictes més que, sincerament, són molt complicats i no sé fins a quin punt podríem solucionar o podria solucionar o nosaltres podríem donar-vos alguna resposta. Però el fet de la comissió aquesta de gènere o la tutoria de gènere o com ho vulgueu dir, podria estar molt bé. Bueno, jo a part de les propostes d'espai que han dit elles que trobo que ho han explicat molt bé, volia parlar també d'un tema que ja és més a nivell individual, aquest sí que és a nivell individual i no sistèmic. Jo a la meva experiència educativa he trobat casos de professors que, no dic que sigui el cas de ningú de vosaltres, ni molt menys, perdoneu, però professors que tenien un cert aire de superioritat envers els alumnes. No em contestis, no em repliquis, evidentment hi ha d'haver un respecte per part dels alumnes cap als professors, però ha de ser recíproc. Llavors, quan un professor, per molt bon professor que sigui, per molt bé que s'expliqui, per molt dinàmic, molt carismàtic que sigui, no té aquesta capacitat de rebaixar-se, tenir una conversa amb els alumnes a l'hora d'haver-hi un problema, aquesta confiança no es té. Val? Vull dir, si un professor està en una espècie de pedestal intocable, no puc contestar-me perquè si em contestes et poso un negatiu, no es crea cap mena de confiança envers el professor i l'alumne. Hi ha d'haver-hi una voluntat per part d'aquests professors, que repeteixo que no té per què ser el cas de ningú de vosaltres, però poder algun cop heu viscut alguna situació semblant, un professor doncs, es creia superior i alguns alumnes us potser us han explicat en plan aquest professor tal o qual, doncs això ja és un problema de potser els professors parlar entre ells i veure quins professors tenen aquesta mena de comportament i llavors posar-ho en pràctica perquè intentin deixar de fer això i se puguin apropar més a l'alumne i els alumnes guanyin més confiança perquè així llavors a l'hora de demanar ajuda o de dir això no ho entenc, encara que això ja no són temes de gènere, són temes d'educació, això no ho entenc, això no sé què, els hi sigui més fàcil que si estan en un pedestal de superioritat.
Vale. Igual lo de la superioritat queda molt fort, no? Però, no? Però sí que, per exemple, o no, però sí que moltes vegades joves, adolescents, ens diu que ens senten molt judici per part del professorat, no? De com vas vestida, o molt tapada o poc tapada, no? Com te comportes, com què dius, què no dius, si contestes perquè és molt contestona, si no contestes... No? Que, llavors sí que crec que, ja sé que som conscients però, o que ho diem molt, però crec que de vegades ho diem i ho pensem i potser fins i tot reflexionem i fem autoconsciència, però una mica ens quedem aquí. No? Que tot el tema de l'adultocentrisme ho estem començant a parlar, però també quin bagatge, quines són les nostres experiències respecte al cos, a la sexualitat, al gènere, a la religió, a la cultura, a l'idioma, tot això va amb nosaltres. No? Llavors, és una cosa que sempre diem, no? Tenim una sèrie de privilegis per ser profes, molts de nosaltres blancs, amb papers, no? Un DNI que diu que podem circular per tranquil·lament, parlem l'idioma majoritari al nostre institut, som atees o som un règim per un calendari cristià, no? Catòlic. Llavors tot això ho portem. Llavors com que ho portem, pues, de vegades se'ns pot apropar una sèrie d'alumnat i de vegades se'ns pot allunyar una sèrie d'alumnat. Llavors una mica sí que rebem com moltes queixes de me miren des de sus ojos, no? I llavors em diuen el que pensen o diu un paper o el que, però no m'estan escoltant, no m'estan parlant a mi del que jo acabo d'explicar o de la meva situació individual, familiar, amb les companyes de l'institut. Llavors crec que és algo que com a adultes hem de, no, preguntar-nos. També perquè eduquem, no? Si eduquem per ensenyar uns continguts o eduquem per ser... A mi m'agrada pensar que eduquem per ser, no? Per ser felices, això ja és algo com més personal. Però, bueno, llavors ara estem parlant molt de com volem que entre professorat ens tractem com a alumnat, no? Però també crec que això no és unidireccional, o sigui que no són dos blocs homogenis, el professorat, l'alumnat, i que també seria guai, no ens entrem aquest meló ara, però també seria molt guai parlar de què ens passa entre companys i companyes, per exemple, no? I com també pues, quan som còmplices o no de veure certes coses i llavors callem perquè no ens ficarem en aquest marró de la sala de profes o perquè ja no me quiero... Pues, i després sí que els hi demanem, no?, a l'alumnat que... Si senten comentaris masclistes, homòfobs, racistes, facin algo, però després nosaltres no sé si sempre fem algo entre nostres iguals. O sigui, aquest meló no l'obrirem ara, però i la Júlia m'ha passat aquí un paperet que diu podríem obrir la conversa, no? I jo crec que és un bon moment per obrir la conversa, si no és que voleu dir alguna cosa vosaltres ara. Sí que puc obrir un moment el meló. Jo vull relacionar aquest meló de l'entre companys amb la confiança al professorat. És, sap greu com a alumne en el punt en què tu busques una confiança amb professorat per m'han fet una broma masclista, he rebut no sé què de professor a alumne i no hi ha absolutament cap conseqüència ni comentari aquest professor o professora que ha fet el comentari a la classe. Jo m'ho he trobat com a alumna de batxillerat, val? En el sentit de que ja no sóc una nena petita que fa primer d'ESO i m'enfado i agafo la rabieta, sinó de m'esteu vinguent, m'esteu dient que m'he de formar per entrar a la CLE, la gran d'això, si és universitat, el no sé què, però em trobo que persones que s'han format per la CLE, per la universitat, per no sé què, referents... després no ho apliquen. I tu des d'una cadira estàs, però tu a mi no em pots dir això, perquè això sí que és una falta de respecte. Llavors, a vegades, ja la meva reflexió personal no entra en això, mireu i penseu en els alumnes en el sentit de potser sí que em val la pena estar una setmana que aquest company meu ens estem traient la cadira a l'hora de dinar, jo què sé, però potser estic fent un pas endavant, no? Hem aplaudit totes al principi perquè tothom vol un canvi. El canvi també és fora de les aules i dins l'institut. Ja està. Ara sí, si voleu agafar el micro i comencem a parlar, ja em sap greu, eh? Si anéssim... Ah, vale, vale. Sí. Era per anar.
No, són tres comentaris per obrir, eh? Bueno, primer, bueno, gràcies d'entrada pel que heu dit i també pel fet d'obrir-nos a parlar i a parlar-nos-en, no? I convidar-nos també a parlar, no? Jo potser en primera qüestió del que heu dit és que me costa molt acceptar que hi hagin espais en els instituts que diguem que ja no hi podem fer res, no? I per mi tant educatiu ha de ser a l'aula com el passadís, com el pati. I hem de poder-hi fer coses, no? Sé que és més desregularitzat, però alhora és allà on te surten, potser flueixen més cadascú com és i cadascú, i per tant hem d'intervenir encara més educativament que no quan estem asseguts en una aula. I per tant una mica sí que em rebel·lo, no? Vull dir, jo no voldria deixar passar aquesta conversa dient no, no hi podem fer res, i hem de poder fer coses. No és fàcil, sí, això ja estem d'acord, però hi hem de poder fer coses, no? Potser un altre aspecte també que heu fet molt incís i a mi m'ha agradat el... Penso que a la secundària hem de repensar molt. De fet, hi ha molts centres que també hi estan treballant, o sigui, el fet de la tutoria, el tutor-tutora. Per mi és un element clau i essencial de la secundària. La major part del professorat no hi està per la labor o no hi està d'acord, no? També és veritat que la manera com es planteja, doncs, és un tutor per una aula de 30, un dia a la setmana. Avui mateix, en l'experiència de l'Institut del Matí, doncs, bueno, hi ha instituts que fan... Hi ha el tutor grupal, però després hi ha tutories individuals. Això ja és tota una aproximació, no? Que a vegades fins i tot en alguns instituts els alumnes poden triar aquest tutor individual, no? Bueno, ho dic perquè la confiança costa molt de crear, no genera d'un dia per altre, no? Però sí que es poden anar fent aproximacions que permetin que s'arribi més a aquesta situació, no? I penso que, almenys amb el que heu dit, és una invitació molt clara, no només amb aquest aspecte, però també amb aquest aspecte, amb el tema de la tutoria, no? I per últim, doncs una mica sí que... Bueno, la proposta que feia la Júlia a mi em semblava interessant, això de la comissió de gènere, no? Perquè és una manera de començar a posar aquest tema, doncs visibilitzar-lo, posar-lo sobre la taula. M'ha fet pensar que al principi als instituts també el tema dels conflictes en general, també es havia acabat fent, doncs, una comissió de conflictes, uns professors que es preparaven per treballar aquesta mediació de conflictes, després es va treballar amb els alumnes, que també els propis... Bueno, una mica potser seria un procés semblant, que potser també és un aprenentatge entre tots, però això seria un pas, no? En el fons, al final tots hem d'acabar sent competents també amb aquest aspecte, però potser seria un bon pas, no? Per generar, previsibilitzar, perquè hi hagi companys i companyes, companys i companys docents, que vagin entrant en aquest discurs, i potser també una mica, ho dèiem també en el grup de dalt, potser el professorat també, són alguns aspectes que potser vosaltres, com a joves, aneu per davant d'experiències dels docents, no? A nivell personal, no? I llavors són espais que, o són també conceptes, que anem treballant o anem descobrint al mateix temps, no? I per tant no tenim un aprenentatge com potser en altres aspectes podem tenir, no? Experiencial, sinó que és un aspecte que va sorgint i que per tant també n'hem d'aprendre conjuntament, i potser també en aquest sentit la humilitat del docent i l'escolta del docent també és important, no? I al final el que deia, no sé el nom, el tema de que no passi res, això també s'ha de poder treballar. Ja està. Jo, en relació a això, per també rebaixar neguit sense rebaixar responsabilitat, crec que és impossible saber tots els conceptes, perquè com que van canviant al llarg de la vida, i que guai que canvien, perquè si no iríem un poc mal, per mi el que sí que podem aprendre, i això sí que és una acumulació d'aprenentatge, és aquesta, a llegir els grups, a tenir una percepció molt més empàtica, a fer les preguntes adequades des d'una situació de respecte i no des d'una situació de poder. I aquí llavors a mirar l'alumne, no? I a preguntar-li a l'alumne. Llavors aquí crec que això sí que ens podem entrenar, practicar, aprendre, i anar millorant en aquesta pràctica. Perquè tot l'altre, ara estem parlant de gènere o de diversitat afectiva sexual, però és que podem parlar de capacitats funcionals no normatives, podem parlar de salut mental, podem parlar de mil temes. I llavors és impossible saber-ho tot, no? Pues, quan fem tallers, per exemple, d'interculturalitat, ens diuen, volem saber sobre la cultura en funció de l'alumnat, diuen, pues, del Marroc. I tu dices que quieres hacer un màster sobre la cultura. És impossible, hacer, no? Perquè a més, cada persona viu la cultura del Marroc d'una manera.
Llavors, nosaltres és impossible que sapiguem tot sobre la sexualitat, sobre el gènere, sobre si no som especialistes en això i ni tan sols, però sí que crec que ens podem fer especialistes en mirar des de l'amor, preguntar des de l'amor, respectar, no? Pensar estratègies conjuntes sense imposar en això, sí que podem ser més especialistes i anar aprenent conjuntament, conjuntament, òbviament. Gràcies. Jo, perdó, sí que vull fer un incís abans de la següent. En relació a la frase de els joves potser estem més avançats en certs, bueno, avançats no sé si era la paraula, però en certs conceptes potser més que persones més adultes. Les xarxes socials semblen un invent del diable perquè ens mantenen enganxats al mòbil tot el dia, però jo crec que hi ha una generació d'impàs entre potser persones més adultes i els joves d'ara, que som nosaltres, que molta d'aquesta informació l'hem extret de xarxes. Llavors, sembla una tonteria, però estar enganxat al mòbil a vegades ens aporta coneixement. Hi ha el simple fet de demanar referents als nostres alumnes o així, i potser a vegades seran referents que entenem ara concretament de gènere o així, no ens serviran ni ens serviran per altres coses, no sé, però sí que hi ha referents en xarxa que poden ser i pot ser tan útil com demanar a l'alumnat, sobretot qui tingui joves i qui sigui professor de secundària, en aquesta situació, demanar. I ja està. A mi m'agradaria dir que, sí, evidentment, hi ha una part de recerca que poder, si voleu fer-la, endavant, i vull dir, fantàstic, però hauríem de mirar més el tema, com ha dit la Desiree, de la relació, de veure amb amor, parlar amb amor, i això es fa des de la conversa, però la conversa que escolti, vull dir, ara no sé ben bé explicar el que volia dir, però vull dir, com no tinguem por de conversar amb els alumnes, no tinguem por d'escoltar-los i no tinguem por d'equivocar-nos com a professors. Ens podem equivocar com a professors, però hem d'estar conscients de que ens hem equivocat, demanar perdó als alumnes i aprendre. Així aprenem uns dels altres. Els alumnes aprenen el currículum que han d'aprendre perquè això és, com ja he dit, sistèmic, i vosaltres apreneu coses dels alumnes, però sempre des del respecte mutu. Evidentment, no estic parlant de que com a professors perdeu el respecte de professors que hauríeu de tenir, però sí que poder no rebaixar-se, però bueno, poder sí seria la paraula, no sé, com posar-se al nivell de l'alumne a nivell emocional, a nivell d'aprenentatge, perquè així no haureu de fer tanta recerca vosaltres, no haureu d'interpretar tant el que volen els alumnes, sinó que us sereu de primera, no haureu d'interpretar o pensar que han dit això, que volen això, perquè ja sabreu què necessiten si parleu amb ells. Bona tarda, en primer lloc felicitats perquè la veritat que és un goig escoltar-vos i agrair la vostra sinceritat per compartir amb una gent, la majoria de la qual amb prou feines ens coneixeu o no ens coneixeu de res, i ens obriu, diríem, els vostres cors, pensaments i emocions. La veritat que moltes gràcies. No, recolliria, de fet, no diria gaire res de nou, però sí que penso que és una qüestió clau això que ha anat sortint tant per boca de la Desi, ho dic bé, com per el company que ara acaba de parlar i les altres dues companyes, crec que també ho heu dit de passada, aquest tema pendent que hi ha per part del professorat, potser no tan primària, però més secundària, i la universitat també l'hi posaria, perquè ens l'oblidem, però també som còmplices de tot el tinglado, i de vegades donem lliçons des de la universitat i no fem una revisió crítica. Aquesta necessitat d'interessar-nos i preguntar als nostres estudiants, no?
com estan, com se senten, què volen, què no volen, què els agrada, què no els agrada. I no per fer sempre el que diguin, no, és que no ho dic amb el lliri a la mà i amb una innocència, diríem, idiota, en el sentit de la paraula, sinó per saber coses dels nostres alumnes. Ho dic perquè des de l'àmbit educatiu de vegades hem fet una reflexió crítica amb les famílies, dient és que les famílies no parlen, els pares i mares, o les mares, els pares, el que vulgueu, no parlen prou amb els seus fills i filles, que és veritat, no? Hi ha una tesi molt ben feta per una doctorant de la Universitat Ramon Llull, que explicava com el temps que comparteixen pares i mares amb els fills i filles destinen molt poc temps a parlar de qüestions més o menys transcendents. Bona part d'aquest temps està destinat a parlar de qüestions, diríem, rudimentàries i organitzatives, no? Bueno, això deu ser una veritat, però jo em pregunto, i quan des de la universitat o des de secundària nosaltres com a professors parlem amb els nostres alumnes? No els expliquem la lliçó, que això se suposa que ho fem més bé o no tan bé, però quan parlem amb ells? I aquí voldria posar damunt de la taula una modesta i breu experiència que em van convidar els meus col·legues en el segon any de pandèmia i que va ser una experiència tan bona que he decidit estendre-la als altres anys de postpandèmia, el que vingui. El segon any de pandèmia jo tenia classe el segon semestre i tot indicava que hauríem de fer classes virtuals, no? Parlant amb els meus companys, amb els meus col·legues que feien classe del primer semestre, els deia com ho portaven, com ho veien i sobretot com respiraven els alumnes. I tots em deien, els alumnes el que veiem és que tenen molta necessitat d'un petit espai per poder parlar, per poder conversar. I m'ho van dir tant que vaig pensar doncs, que el segon semestre hi fèiem una sessió un dia a la setmana voluntària en petit grup de 6 alumnes que ens trobàvem virtualment en aquell moment per parlar en una hora i mitja de les coses que els importava, sense un guió previ. La veritat és que l'experiència va ser extraordinària, extraordinària, perquè el que allà s'hi abocava i el que parlaven i el que discutien superava amb escreix el que jo havia pogut imaginar. Realment ho van valorar com una qüestió tan extraordinària que ara que se suposa que no estem en pandèmia, que se suposa, doncs que ho continuem i la veritat que l'experiència és molt positiva. I en aquest sentit, quan deies de la necessitat de crear aquests espais de trobada i de confiança, realment penso que és molt important. Respecte a això que has dit, ens hem deixat a la universitat, de fet, abans parlant de com faríem la taula rodona, hi ha hagut un moment que ha sortit a la universitat. Crec que cada cop menys, però igualment l'etapa universitària és la gran etapa de descobriment i és molt guai que hagis compartit aquesta experiència perquè jo, per exemple, en el meu segon any de pandèmia, jo crec que hagués sigut una experiència que hagués anat molt bé. I trobo molt, molt bé saber que hi ha això. Hola, bona tarda. Bé, en primer lloc, moltes felicitats als tres per la valentia, per la capacitat per explicar-ho i perquè és que realment penso que teniu tota la raó del món. I una mica en la línia del que comentava en Jordi, també volia compartir-vos, no? És que us sentia vosaltres i sentia els alumnes, no? de l'escola i és evident que el que comentàveu, no? de l'educació emocional des d'infantil, no? que és cert que potser hi ha més espais, no? a etapes més primerenques, però que es va perdent, no? a mesura que el currículum es va imposant i és una pena i a vegades exigir com aquest espai pròpiament d'educació emocional, no? A vegades també pot ser tillat com de retrògrad, no? perquè et diuen no? és que de forma transversal tot es treballa, no? i estic totalment d'acord amb el que comentàveu vosaltres, que et vinguin a fer un taller de forma puntual un tio de fora a 6è de primària per parlar del bullying, és un com a si total, és un fer veure que estem treballant i vale, ja, fem creueta perquè ja ho tenim treballat això. I quan realment llavors no estem fent una prevenció primària i una educació real des de la base. No? Llavors,
partint d'això, no? De que a vegades, crec que sense voler ens autoenganyem, perquè és cert que a les escoles s'ha de treballar moltes coses, hi ha un currículum, quan parles amb el nutricionista ell posarà la mirada en una altra cosa, no? I cadascú posa la mirada amb la seva temàtica, amb la seva especialitat, no? I a vegades no arribes a tot arreu. Però sí que és cert que hi ha coses fonamentals, com les que estem parlant aquí, que ens conformen com a persones, que no les podem obviar. I que no les podem emmascarar com fent veure que les anem treballant, perquè llavors al final depèn també de la bona voluntat o no del que comentàveu. Hi haurà, com a tot arreu, professionals que seran molt capaços, seran molt sensibles i podran acompanyar de manera molt adequada els alumnes, i n'hi haurà que no. I no tothom té per què saber-ho fer, perquè una pot dir, és que jo soc el profe de bio i no tinc per què parlar de salut mental. M'explico? Vull dir que també és respectable, d'alguna forma, no? Però penso que no és justificable o que en tot cas hem de veure com ho compensem. No? I amb la línia que comentava en Jordi d'aquest petit estudi que vau fer, no? D'aquest projecte, el vam instaurar també nosaltres, i és que em va encantar veure com, quan vas a secundària habitualment veus els alumnes passius, no? Bueno, vull dir, és el format una mica de tota la vida, no? Amb canvis de metodologies i tant que sí, amb tota la història i tant. Però quan els hi dones paraula, els hi dones espai i els hi dones temps, és que participeu un piló. Jo, a mi em va emocionar dir, ostres, doncs va, de què us ve de gust parlar, no? I veure com es començaven a aixecar braços i faltava temps. I tothom, veníem també de post-Covid, I també una mica igual que el que comentaves, hem decidit instaurar, en la mesura del possible, aquests espais de secundària. I, per exemple, una cosa que demanàveu, clar, com que hi havia temes tipus de sexualitat o, bueno, molts temes que no s'acaben de treballar del tot, no? Bueno, igual que el de gènere i molts, i ells el que sí demanaven és, sisplau, podem fer grups petits, perquè clar, també entenc que són temàtiques prou personals com per dir, jo passo de compartir el meu dubte, la meva por, la meva inquietud a davant de 50 persones, i el que sí fem és generar espais de 7 o 8 persones que entre ells es puguin triar, perquè d'aquesta forma doncs, bueno, poden estar amb gent de confiança. I sortien moltes coses que heu comentat, no? De dir, bueno, jo, és que jo vull parlar d'això, però no amb el meu tutor, que no tinc cap tipus de confiança, o que tinc un tutor que em diu, sí, què tal, com estàs, però en cap moment espera que li digui, hòstia, doncs estic molt preocupat perquè els meus pares s'han separat, per exemple, perquè és que no, esperen, no? Esperen que diguis, bé, bé, gràcies, i ja està, no? Sí, no? I, bueno, i per tant, res, que us felicito, que penso que tal i com dieu hem d'aprendre molt de vosaltres i que aquí estem, intentant-ho. A mi m'agradaria dir una cosa en relació al que acabes de dir, que tot i que ha sortit, però no sé si sempre som conscients, que per exemple quan estem parlant ara de diversitat afectiva sexual i de gènere, igualtat de gènere, feminismes, també tenim un imaginari molt estret del que significa feminisme, crec. I per exemple, per mi, també jo crec que ningú pot parlar per ningú, Jo parlo de per com per mi visc, practico pedagògicament també el feminisme, té molt a veure amb les metodologies, no? Que ara tant tu com el Jordi heu fet un canvi metodològic per promoure un canvi també de relacions. I per mi el feminisme també, i la pedagogia va d'això, no? De quines metodologies, o sigui, no podem pensar d'una manera, fer d'una altra i relacionar-nos d'una altra. No? Llavors, com per mi quan fem petits grups, quan també pensem les dinàmiques perquè la gent se relacioni, no només amb el... Guai quan necessitem un espai de seguretat, però també com afavorim que la gent es relacioni més random, no? Quan li demanem a que posi les cadires, que netegi la pissarra, no? Quan treballem les cures, de quina manera... O sigui, a mi la pregunta ja no és què treballem, si treballem el cis heteropatriarcado, que guai, però també com ho treballem, no? I la de, també ho dic perquè això sí que crec que és supertransversal, la de bio, la de mates, la d'educació física, tots i totes no podem pensar com ho treballem d'una manera per afavorir relacions més igualitàries, per relacions més col·laboratives, per poder expressar-nos en primera persona. I aquí ja no tenim la pressió de saber, pues que ara estem parlant d'això, però això, si parléssim de racisme, no? Totes aquí blanques, quasi totes que són blanques, també diríem... Esto no sabemos hacerlo. Claro, pues vale, no sabemos hacerlo, desde que esta humildad también nos acercamos, pero es lo mismo, ¿no? Al final, una relación racista es una relación de poder entre personas o grupos, ¿no? Que están diferenciados. Llavors, al final, si treballem perquè la gent sàpiga conversar, sàpiga no estar d'acord, sàpiga relacionar-se d'una manera respectuosa, crec que estem treballant tots aquests temes de manera, ara sí, transversal. També m'agradaria, quan has dit, per exemple, dar veu, a mi és una cosa que també penso, cuidado que se nos escapa aquí la relació de poder. La gent ja té una veu,
El que passa és que algunes s'escolten més que unes altres. Llavors a mi m'agrada molt, no? Jo sempre dic, dar volumen, perquè tothom té una experiència, uns sabers, uns coneixements, dubtes, no? Preguntes, però és més amplificar les veus que no donar, no? Jo crec que, però, o sea, que igual ara t'estoy aquí haciendo, però bueno, com per pensar juntes també l'ús del llenguatge, no? Abans s'ha parlat del si el llenguatge, si desdoblem o no desdoblem. Jo per mi l'ús del llenguatge no és una qüestió lingüística, és una qüestió de política, no? Llavors, com parlem és important perquè vol dir com pensem i com volem viure, no? Llavors cadascuna pensarà quin llenguatge vol utilitzar, però a mi també sense que això ens limiti, no? O que tengamos tanto miedo a hablar que entonces nadie diga nada porque la vamos a hacer mal, però sí que és igual també important repensar les paraules que utilitzem, diria, i no sé què voleu dir vosaltres. Jo, quan has dit que demanaves als alumnes què teniu ganes de fer i que aixecaven la mà i era com superparticipatiu tot, m'ha fet pensar que les escoles ara estan intentant, o cada cop ho fan més, treballar en projectes, i a les escoles es fa, llavors és com, m'ha fet, bueno, ho he relacionat directe, i llavors, quan heu parlat de l'oportunitat de parlar amb els nens i nenes, amb els joves o amb qui sigui, doncs jo sempre veig les oportunitats de parlar amb els infants, perquè jo treballo amb infants, com oportunitats d'ajudar, perquè deia, en Jordi crec que deia, els infants no parlen amb les famílies o no parlen tant com haurien o com podrien o tal, però és que hi ha molts infants que no poden parlar a casa seu. Llavors, aquests infants no els tenim en compte perquè potser nosaltres hem viscut en una família que hem pogut parlar. Llavors, crec que és molt important que la figura de una persona adulta com sou vosaltres o com serem nosaltres o el que sigui, doncs també estigui a la vida dels infants i l'escolti, però no només per escoltar i molt bé, m'has explicat què has fet el cap de setmana, sinó, vale, m'has explicat que aquest cap de setmana has anat a no sé on i jo què sé, i si alguna cosa grinyola podem treure informació d'allà i podem ajudar. I òbviament no pots m'aixecar preguntes a un nen o nena, parlo d'infants, no de joves perquè és diferent, crec, que també es pot fer però és diferent, però crec que com a docents sempre es pot ajudar i parlant amb els infants i escoltant-los i traient informació, òbviament, doncs es pot avançar molt més i ajudar molt més. Jo volia comentar una cosa en relació a les xerrades aquestes típiques. Doncs abans d'aquesta xerrada hi havia una altra, no sé, crec que la noia no hi és, pues que han comentat que a la seva escola doncs, fan activitats molt diverses i molt xules en relació a la sexualitat o en altres temes, i doncs m'ha donat bastant molta enveja, ja que és que la nostra... ho comento, eh? La nostra fem les típiques xerrades dos cops a l'any, una hora, les típiques que te fan a dormir, i pues... això m'ha donat molta enveja, a més és que no aprofunditzen, però bueno, just sortint de la xerrada, la Gisela m'ha comentat que ara estan intentant fer com una comissió de gènere, això, i he vist com una petita esperança, i espero que es pugui dur a terme i que es faci bé. Jo, perdó, si puc tirar una proposta, és una... tonteria que vaig veure un dia per Instagram mateix, o sigui, el que us he dit de les xarxes, i és que és una tonteria. Però és, sobretot ara, més enfocat a secundària, un paper que es pot passar a principi de curs, que s'ha de passar amb un acord entre professorat i alumne, o sigui, professor o professora que ho passa i alumne que ho rep, de comunicació i preguntes com el nom sentit, en cas d'una persona trans, el nom que apareix a llistes no és el seu nom, per exemple, o pot ser-ho, però hi ha casos que no. Pronoms, també. I la part important d'aquest paper, que era amb qui ho compartia aquesta persona. Jo puc fer servir aquests pronoms, que potser no són els que indiquen el nom de la llista, davant dels teus companys. Puc fer-ho servir amb altres professors o professores, puc fer-ho servir o ho faig servir només amb tu
en moments de tutories individualitzades, parlant un moment pel passadís amb compte si ha dit que no. I sembla una tonteria, però si una persona al seu espai segur no és a casa, que és l'exemple que posava la Júlia, un infant potser a casa seva no ho pot parlar sempre tot, tenir el mínim recolzament d'aquest professor o professora pot marcar de per vida. I crec que és una proposta... Jo és que penso, jo quan sigui docent i això ho vull fer. Llavors jo us ho tiro. I llavors, el que... com et dius? Vale. El que ha dit l'altra Laura, que ha dit que molts cops els anaven a fer tallers o xerrades o els hi van a fer tallers i xerrades als instituts i no t'interessa o et fan a dormir. Jo me'n recordo que a mi a l'institut un dia va venir un home que va fer la volta al món en bici. I jo, o alguna cosa així, o tenia l'objectiu aquest. Llavors, jo a mi sincerament crec que si haguessin fet una enquesta a la meva classe de a qui li interessa això, no hagués sortit ningú, hagués sortit una persona. Llavors, el fet de... Sí, però hi ha altres interessos, a vegades. Llavors, que era interessant, eh? Però llavors, el fet d'intentar escoltar o demanar quines intencions o què volen escoltar l'alumnat de xerrades, tallers o el que sigui, jo crec que també podria ser interessant, que potser és una tonteria i potser us demanen coses que dieu, vale, no... però segurament estarien més atentes i atents a classe o a la xerrada que no si els hi porteu coses que fa anys que feu o que us venen donades o depèn, no sé, o que us inventeu vosaltres. I que si es fa la xerrada de la volta al món en tant que es fa X projecte i per tant va relacionat, doncs tenint en compte això com a més... jo tinc una proposta que és que cada X temps a les classes, vull dir, a principi de curs, al cap d'un mes, jo què sé, com una repassada mensual si necessiteu moments concrets, doncs una part d'una classe dedicar-la a una conversa oberta amb els alumnes i fer-los preguntes com ara, per exemple, he fet mai res que no us hagi agradat en aquestes classes? I poder aixecar la mà, poder no, i què puc fer per millorar-ho. Necessiteu que canviï res a l'hora d'explicar? Voleu que vagi més lent? Voleu que toqui altres temes? A partir del temari que tenim, què voleu que expliqui? Voleu que afegeixi alguna cosa? I com us agraden que siguin les classes més dinàmiques, més teòriques, coses, preguntes d'aquestes, en què llavors puguem treballar aquesta confiança alumne-professor? I corresponsabilitat, també, que jo crec que és superimportant, no? El que està dient implica una corresponsabilitat, que a mi em sembla... Jo volia fer-vos una pregunta, perquè ja que sou alumnes, i és, nosaltres estem fent un documental i estem parlant sobre com bones pràctiques que fan els professors a les classes per millorar l'ambient a classe i també donar-los valors. Jo us volia preguntar, què us agradaria que els professors facin a les classes, no tant a la tutoria o a la comissió de gènere i tal, sinó a la classe dia a dia de l'assignatura, per exemple, a socials. Una cosa que es fa a la classe d'història per motivar els alumnes a estudiar o donar-los valors, o no sé si m'explico. A secundària? A secundària o a primària, com vulgueu. Jo parlo de secundària, més que res perquè és el que tinc més recent. Jo estic estudiant online, per tant no us puc posar cap exemple d'ara, perquè no tinc professors, o no els tinc a classe. Sí que el que hem comentat abans de el tema referents és com molt important. Jo considero que si m'hagués... Perquè l'exemple concret que he posat a l'hora de dinar i crec que m'ajuda molt a exemplificar-ho és... Poesia mateix, tu treballes poemes, jo no m'he trobat a Maria Mercè Marçal, que és una poetessa que és un dels noms típics, fins a tercer any d'universitat. I sembla increïble i algun professor o professora em dirà no, però és que això es treballa a tercer o quart d'ESO. Sí, però si es treballa el tercer trimestre i el juny no has tingut temps, aquest alumne no toca Maria Mercè Marçal. Llavors, jo crec que el tema referents i en tema llengua, que jo és el que sempre m'ha interessat més,
Lectures obligatòries de principi de tema. No cal que fem... O sigui, que sí que s'ha de fer la del currículum, però si el currículum t'ajuda a treballar... és que no sé quins exemples posar-vos, però vocabulari es pot treure d'altres llocs, frases se'n poden treure d'altres llocs, o sigui, buscar. I és feina i és un problema a vegades, però és buscar. Jo a mi em faltava això com a alumne. Jo, bueno, el que ha dit la Desi abans de eduquem per ser, crec que és una frase que se'n pot treure molt de profit, però a més jo recordo a ESO tenir un professor, el meu tutor concretament, que ens feia socials, però a més, o sigui, a tercer d'ESO no vam fer ni un examen. Llavors, que un professor d'ESO, o en van fer molt pocs, però que un professor d'ESO no et faci les classes per fer un examen, dona molt, o sigui, pots pensar-ne molt, i a més ell sabia qui sabia les, bueno, qui sabia les coses, qui escoltava i qui de tot. Llavors, molts cops es fan les classes i es fan les coses per arribar a fer un examen, per arribar a la CELE, que són coses que s'han de fer, ja ho sé. Però enfocar les classes, en aquest cas de secundària, cap a un lloc que no sigui fer un examen, sinó aprendre, que és molt diferent, jo crec que podria ser molt guai. Que hi ha molta gent que ho fa, però per poder aprendre és molt guai. I, perdó, i és molt satisfactori, és que aquest professor també el vaig tenir, és super satisfactori tu de gran, pensar en aquestes classes i dir, jo sense haver d'estar allà davant d'un llibre que em queien els ulls de la son que tenia, dir, vale, és que jo no recordo de tots aquests conceptes i no vaig haver de passar per un examen. I com a examen, altres tipus de proposta d'avaluació. Hi ha, òbviament, cops que els exàmens s'han de fer i mala sort. Quines bones pràctiques t'agradaria que fessin els professors a les classes? Vale. És que més o menys el que han dit elles, vull dir, no enfocar-ho en un examen. Però clar, també entenc que... Sí, perdona. O sigui, també entenc que el sistema torna a sortir. El sistema demani aquests exàmens. Però poder, si no és possible fer això dels exàmens, podrien haver-hi altres maneres d'ensenyar, que ja vull dir, quines. Pues, sincerament, ara mateix no me ve res al cap, però o sigui, jo què sé, ara no em ve cap professor al cap que sigui un trencament. Per exemple, tenia una professora de batxillerat que les classes les fèiem nosaltres. Ens feia fer exposicions dels temes que hi havia al temari i després es posava l'examen a partir d'això. I tu dius, vale, però, perdó. O sigui, podés com, vale, treu responsabilitat a la profe, però no sé, també és una altra manera d'ensenyar, explicar les coses tu, perquè llavors el concepte que expliques tu se't queda molt més que si t'ho explica un professor. Però és que tampoc hi ha res que sigui així com, hòstia, molt trencador, vull dir, si hi ha mètodes, cajuts, hi ha exposicions orals, però... Però no sé, vull dir, poder, sí, l'òptim seria no fer exàmens, però no... Que jo tenia una profe que tampoc feia exàmens, el problema és que feia tasques avaluatives, que li has canviat el nom però tu cardes per una altra banda. I llavors també ens feia fer exposicions, la mateixa profe, i clar, nosaltres ens pensàvem que és per treure's feina, ella, perquè per no fer classes. I llavors després d'això, a la vegada també aprenem i ens en recordem millor. Sí, sí. M'estan fent senyals de que hem d'anar com acabant. Jo només apuntaria, a mi m'encanta la idea de pedagogia del fracasso, o sigui, de com aprenem a equivocar-nos, sisplau, hem d'aprendre a equivocar-nos i llavors tenir espai per equivocar-nos, per fer-ho malament, per experimentar, no? Així com a pràctica concreta m'agradaria això, tenir una classe on el que importa és què estem aprenent, com ho fem, com negociem, com ens relacionem i no on arribem. No? Llavors, quins indicadors pensem com a profes per avaluar tot aquest procés, no? Que és la feina que potser sí que ens toca més i que no importi tant el contingut final, sinó... Igual el contingut és una merda, però tot el procés ha estat superguai,
no? Llavors, aquesta part, la pedagogia del fracasso, me gusta com a bona pràctica. Com a conclusió, jo vull subratllar que més que parlar de gènere o de sexisme, us hem parlat de propostes, però crec que va tot el mateix i és a la comunicació, a l'entendiment i a la formació. Okay. Llavors, nosaltres, com a persones que, o les persones que no sé qui hi ha aquí, que es volen dedicar a la docència, estem aquí i estem en una altra generació i potser tindrem una formació diferent i haurem de buscar altres eines, però traieu això sobretot. Els alumnes al final us poden ensenyar moltes més coses del que sembla. I ja està. Sí. Doncs moltes gràcies. Hello.